Bé, sí, no, és un déjà vu constant, és esgotador, perquè resulta que te trobes reivindicant espais que ja reivindicaves fa 40 anys i que pensaves que estaven protegits. Perquè es trenc, igual que les salines que en parlàvem en un altre programa, amb motiu de l'ampliació de l'aeroport, que deien que ja sabeu que vaig vaticinar que dirien que era per tema de seguretat, i resulta que és el que han dit per tema de seguretat, però resulta que volen fer una sala VIP, ja em direu quina seguretat que no siga en els VIPs garanteix una sala VIP, però es trenc, igual com dic, les salines és el símbol per a Eivissa, es trenca és el símbol de Mallorca. Fa 43 anys, en setembre farà 43 anys, ja hi va haver una gran manifestació, una històrica manifestació a Mallorca. 10.000 persones de fa 43 anys varen reclamar la protecció d'estrenc. De llavors ençà han passat moltes coses. L'Ajuntament de Campos, en mans del PP, reclamant autonomia municipal, per suposat, però per poder destruir estrenc i poder urbanitzar. Hi havia projectes d'urbanització, evidentment, constructius, també projectes de camp de golf, projectes de camps de polo, ara mateix n'hi ha 2, etc. Arriba la primera legislatura, la segona, en realitat, legislatura progressista, i s'aconsegueix, sent conseller de Medi Ambient en Vicenç Vidal, l'actual diputat de Més per les Illes, de Més per Mallorca, en el Parlament espanyol, a través de la coalició amb Sumar, en Vicenç Vidal impulsa la llei de declaració d'estrenc de parc natural. Llavors, és una declaració, evidentment, proteccionista i restrictiva, i ara arriba el PP i diu aquesta és la nostra, aquesta reivindicació històrica d'encimentar estrenc, la farem. I què fan? Una cosa, ja sé que utilitzo molt aquesta paraula, però és que no se m'acudeix altra per definir el que estan fent, que és pervers. Les comunitats autònomes que són del PP, que es passen el dia lluitant contra, incomplint lleis estatals, que ja estaria bé si fos per defensar els interessos de les illes, alerta. Ara s'excusen en adaptar-se a unes lleis estatals per fer més laxa aquesta protecció i aconsegueixen, el que pretenen és que a través d'una llei, de la llei òmnibus, és a dir, que és una llei que agafa de tot, genèrica, per poder carregar-se tot allò que volen, aquesta llei òmnibus, diuen, no farà falta tramitar un canvi de protecció a través del Parlament, perquè quedarien en evidència, encara que tinguin la majoria absoluta gràcies als feixistes de Vox, sinó que podran modificar la protecció d'estrenc a través d'un decret. I diuen que ho fan per adaptar-se a lleis estatals i per poder redactar el pla rector. Però el que hi ha darrere és el que hi ha darrere. I això és, diguéssim, la culminació en el darrer any de legislatura, una legislatura que també he de dir que ens ha donat motius per sortir en el carrer, vull dir, semestre, per dir d'alguna manera, semestre sí i semestre no, i no ho han fet encara, però aquesta mobilització que crida Esgop i Terra Ferida per aquest diumenge, vull dir, ja veurem, serà històrica, espero que sigui històrica i ho desig, vull dir, perquè cada illa té el seu GOP i llavors hi ha una junta interinsular, que és el que comentava en Xavier. Llavors, ara, diguéssim, hi ha aquesta mobilització convocada, és a dir, que se surt per defensar una cosa que és una icona pels mallorquins i pels illenques, la platja d'Estrenc. Perquè llavors surt una altra. Han sortit a donar 30.000 explicacions al govern balear dient que és mentida el que deim des d'Esgop, el que diu Esgop Mallorca i el que diu Terra Ferida de Mallorca, que són les dues entitats ecologistes convocant. Quan dones tantes explicacions, ja m'enteneu, explicatio non petita. Accusatio manifesta. Com a trajectòria. Exacte, accusatio manifesta. Llavors, per exemple, també han fet la llei de liberalització de sòl, és a dir, per exemple, espais protegits com la Serra de Tramuntana, que és patrimoni de la humanitat, que no caducaven mai les infraccions urbanístiques, ara caduquen. El tema de l'aigua que tu has mencionat, Xavier, abans hi havia que demostrar que hi havia l'abastiment d'aigua garantida per poder urbanitzar, aprovar una urbanització, un projecte urbanístic. Ara també estan tramitant que no sigui necessari justificar l'aigua i, efectivament, els nostres recursos hídrics fa molt de temps que estan per sota de les necessitats, però és que no només a Eivissa, a Mallorca, a Menorca, a la illa, fixeu-vos que té menys reserves hídriques en aquests moments. La situació
és tan dramàtica que les paraules per quedar bé dels governants que ens desgovernen és que parlen de massificació, que hem de posar límits, però tota la legislació que impulsen van en el sentit contrari. Vull dir que és absolutament dramàtic i jo espero que la convocatòria i que la concentració, la cadena humana que hi ha convocada aquest diumenge a Mallorca sigui tan incontestable que els hi entri por i anul·lin aquesta autèntica barbaritat. I espero que, si no, ho paguin electoralment. Però ara aquí, de veritat, que ja no pens en cap rèdit electoral, sinó que pens en el futur de les illes i, en aquest cas, en el futur d'un enclau tan absolutament excepcional com és Estrenc. És que no es pot ser bon mallorquí i pensar en urbanitzar Estrenc.